buscant menjar, el ratolí va arribar, per exemple, fins a una... Fins a una biblioteca, tu! I va entrar, va dir, aquí trobaré molt menjar. Era un ratolí que buscava el menjar i va entrar a la biblioteca. Però no s'hi va trobar gens de menjar a la biblioteca. A la biblioteca què hi va trobar? Llibres. Molts llibres. Oh! Va entrar, va obrir un llibre. Oh! Uala! Oh, oh, però això, què són això? Lletres, va dir l'altre ratolí. Lletres? I què són les lletres? Expliquen històries. No entenc res. Oh, que no saps llegir? No n'he après mai. Oh, home, doncs això s'ha de solucionar, eh? I buscant contes, Oh, mira quin conte més xulo. Uala! Aquí, a la tapa, hi surten un, dos, tres... Tres porquets! Oh, aquest conte dels tres porquets és molt divertit! Va fer l'altre ratolí. Home, doncs, a mi m'agradaria. M'agradaria saber el conte dels tres porquets. Me'l llegeixes? Home, i tant! Mira, te'l llegiré. Així me n'ha de la peça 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 de la peça. T'he de confessar una cosa. Jo tampoc no sé de llegir. Home, quina mala sort! Si ni tu ni jo no sabem llegir, com ho farem, això? Haurem de buscar algú que ens n'ensenyi. Van agafar el conte dels tres porquets, se'l van picar sota el braç i van marxar. I on trobarem algú que ens ensenyi a llegir? Oh, no ho sé, haurà de ser algú molt savi, molt savi, molt savi. Algú que faci molts anys que visqui, molts anys que visqui, molts anys que visqui. I que sigui molt alt, molt alt, molt alt, molt alt, perquè així es podrà veure moltes coses i coneixerà molt món. I que tingui moltes branques, moltes branques, moltes branques, perquè així podrà fer passar les pàgines del llibre. Oh, un arbre! Esclar, jo no el trobarem, un arbre. Oh, esclar, el bosc! Potser si ens n'anem al bosc trobarem arbres i potser els arbres ens podran ensenyar a llegir.